Com mola, no? Veure aquesta tirada. Quin estrès per això, no? Va, dona-t'ho. Un mig us ho veiem, Víctor, estàs més obert. Està planxant. És que en Martina ho tenen xungo amb aquestes lleis. Hauries d'anar més enrere, però enrere s'ha posat... No, i s'ha posat alguna cosa. Lídia! Ah, estàs aquí en diagonal. Sí, és que vull que surti l'església, clar. Ah, ja. Tronc sobre la pinya, tronc sobre la pinya, tothom, va, va!